Bé, Cascai va començar el 97. Vam començar per explicar un conte de l'Alessandro Barico que es diu 900, el pianista de l'Oceà. És una història molt maca i bé ens vam ajuntar amb la Susana Llet per posar a l'escenari, aquesta història. I a partir d'aquí ens vam engrescar, va començar tota aquesta bogeria d'una manera molt simpàtica, molt divertida, i després vam començar a investigar, a buscar creació, a buscar nous recursos, nous idiomes, llenguatges. Vam topar amb el clown, el pallasso, el vam intentar humanitzar, aprofundir en aquest univers, i vam treure aquest nas vermell, el vam humanitzar i vam posar a l'escenari un altre espectacle de creació, en aquest cas, que es diu L'home incomplet. I a partir d'aquí, anar treballant, aprofundint, buscant nous llenguatges, disciplines, al voltant de l'humor, humor gestual, visual, i després va venir títols com Living Costa Brava, que ja érem 4 sobre l'escenari, Made in China, vam aprofundir també amb La Màscara, amb Le Paradís. Després va venir una altra vegada, vam anar als orígens, vam agafar un altre autor, que es deia La història és Pere i el capità, del senyor Mario Benedetti, una història també molt forta, molt bèstia, i creiem que també s'havia d'explicar. I, en fi, anar voltant, no? Després han vingut altres títols, com Sirocco, que també és molt visual, molt gestual, i en fi, anar fent gosetes. La nostra proposta. Jo ho definiria, per començar, amb humanitat. Són personatges molt humans, humils, no tenen grans discursos, no tenen grans textos, no expliquen grans coses ni grans metàfores. Ells viuen, sobreviuen, són antiherois per naturalesa, són gent humil, normalment que venen que viuen en un camp, a l'espai rural, i s'expliquen a la seva manera, amb poques paraules. Ens agrada molt aprofundir en això, l'humor gestual, visual, pocs textos. I llavors, també diria l'humor com a vehicle per explicar, per arribar a la gent, per fer un producte atractiu, en certa manera, entres molt més bé rient que en grans drames, o no, això també depèn. I per últim, no sé, la simpatia, la complicitat, el feeling, etc. La cultura és una cosa com el menjar, com el dormir. Jo crec que ha de ser una necessitat, ha d'arribar a tothom, a la gent, al dia a dia. Una bona peça teatral, una bona música, una bona cançó, una bona fotografia és important, perquè la gent entengui coses, conceptes, i per fer el dia a dia molt millor, crec jo. Jo crec que hi ha una mica un problema d'arribar a la gent, d'un amplificador, un baffle, alguna cosa que tenim la necessitat, almenys les petites companyies com la nostra, que són modestes, que són petites botigues, que tenen pocs productes i els pocs que tenen intenten cuidar-lo molt bé, doncs tenim la necessitat d'arribar al públic, al gran públic. Nosaltres tampoc som mediàtics i llavors costa molt accedir als teatres, als municipis. Ja hi ha fires, hi ha circuits, però no acaba de funcionar. No sé què passa pel mig, no sé. Jo crec que hauríem de potenciar això, vigilar-lo i cuidar-lo i potenciar-lo, sobretot companyies emergents, companyies que ja portem uns anys treballant, intentant consolidar-nos, amb il·lusió. Això arriba un moment que també crema, saps? Desgasta. Jo crec que s'hauria de potenciar una mica això.